Connecta València, territori turístic, intel·ligent i sostenible. El Ministeri d'Afers Econòmics i Transformació Digital, mitjançant RIP.es, ha seleccionat a la Diputació de València com a beneficiària per a executar aquest projecte cofinançat amb fons FEDER de la Unió Europea. Amb un pressupost de 5 milions d'euros, arribarà gratuïtament a tots els municipis de la província. El projecte compta amb tres grans àrees d'actuació. Millora de la infraestructura tecnològica, amb una estació meteorològica per municipi, 50 tòtems turístics interactius, 1.500 dispositius de detecció de mobilitat per a conèixer de manera anònima com es mouen els ciutadans i turistes i no dependre de les dades d'empreses privades, 1.300 medidors mediambientals i una xarxa inalàmbrica LoRa amb 500 antenes que donarà cobertura provincial a sensors IoT i que també podran usar els municipis per als seus propis dispositius. Consolidació de la informació turística unificada, amb la integració amb altres fonts d'informació per tenir major coneixement del turista. Una aplicació mòbil per a facilitar informació i funcionalitats per a que milloren la seva experiència turística. I informació compartida en un portal Open Data per facilitar l'accés i la reutilització de les dades. Anàlisi de tota la informació. Aquesta anàlisi ens permetrà estudiar els fluxos de mobilitat i el seu impacte mediambiental, així com avaluar els distints tipus d'escenaris i la presa de decisions sobre la base de dades objectives, millorant així el retorn de les inversions turístiques i el seu impacte mediambiental. Com arribarà aquest projecte al meu municipi? Les fases d'implantació seran les següents. 1. Recepció del llistat dels dispositius i decisió conjunta de les seues ubicacions. 2. Autorització i cessió d'espais per part del municipi i instal·lació per part de Diputació. 3. Recepció de dades i anàlisi a la plataforma de la Diputació. I 4. Accés dels ajuntaments a les seues dades a través d'app mòbil, tòtems i dades obertes. Connecta València, territori turístic, intel·ligent i sostenible.